Estem a la Universitat de Chicago, com veureu fa una miqueta de fred, tenim a punt la sala on anem a fer el concert, en la Fulton Recital Hall, i anem a fer els preparatius per començar el concert. Alabajos for this concert. This is something that we've done. We've done a concert of Catalan music every year in various formations, sometimes for the Diada de Sant Jordi, which is the big festival. Em pregunta què ha fallat, quin va ser el nostre error, i no sé mai què respondre, ja n'hi ha prou d'amagar la veritat. Very hard to sing for me because it's about a crash, subway crash in 2006 in Valencia. 43 people died in that accident, and 16 of that victims were from my village. Per què tanta urgència en la investigació? Per què tanta pressa de què tenem por? No n'hi ha responsables, no n'hi ha dimissions, democràcia tocada de mort. Tocada de mort. De fet, el projecte del Pau combina això, té cançons més personals, més intimistes, té cançons més polítiques i després també té una part interessant d'agafar poesia i posar-la.